música i dansa per començar un festival de poesia que amb els anys s'ha convertit en l'acte cultural de referència de Sa Pobla. Estai Poètic és un recital poètic anarquista perquè entenem l'art com un tot, en el qual poden participar artistes de totes les disciplines i és això el que feim. Comencem amb una inquena, Júlia Mèrida, que és una veu en projecció, seguida d'una veu super consolidada, en què sabré simplement tot contemplar. I després fem homenatge a en Joan Gilbert. Un espai on hi tenen cabuda totes les disciplines artístiques que neix del poble i que manté el seu esperit després de 22 edicions. Home, això és una mostra de voluntarisme, però també és una militància cultural i és una manera de crear un espai popular de cultura i també de mirar de contrarrestar coses que gent que hauria de fer coses que no les fa. Aleshores hi ha aquestes iniciatives populars que són importantíssimes. El certamen d'enguany ha estat un homenatge al poeta i escriptor pobler Joan Gelabert, que va morir al setembre de l'any passat. Enguany pot dir una cosa que no faltaria d'altra, que era de deure de devoció i obligació, que està dedicat a en Joan Gelabert, un gran artista pobler, un home espiritual, místic, creador, traductor, i que, a més, sempre va decidir que això diu molta de Montell, viure a part. Crestaig va viure a nit una vetllada cultural de primer nivell on la paraula, la música i la dansa varen ser els protagonistes. Si viu o mort. Soc jo, on soc, qui soc, si la substància d'aquest somni és res més